Club 21, a Ràdio 4. L'energia és fonamental per a les empreses, l'energia és fonamental per als autònoms, per les pimes, per tot el que significa activitat, i en aquest país parlar d'energia vol dir parlar d'una empresa, una empresa important que va néixer el 99 però no ha fet més que créixer, es diu Factor Energia, i evidentment està donant servei a milers i milers d'empreses a tot Espanya i també a milers i milers de famílies, a llars, a tots nosaltres, en definitiva. Parlem amb el seu fundador, amb el fundador d'aquesta companyia i director general, amb l'Emili Russo. Emili, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, parlem de moments de consum. Moments de consum vol dir aquells moments en els que veiem que hi ha més despesa, pot haver-hi més increment d'energia o de necessitats energètiques. Quins serien per tu els moments de consum en els que gastem més energia a la llar, en els nostres domicilis? Doncs mira, podríem fixar que hi ha una despesa associada sempre a el que s'anomenen les temporades, és a dir, les estacions. Sí. Habitualment consumim més energia a l'estiu i a l'hivern. L'estiu, un increment important de consum d'energia elèctrica associada a la climatització, i el mateix a l'hivern, en aquest cas, tant d'energia elèctrica com de gas natural. Fora d'això, el que seria un dia estàndard en una família, hauríem de distingir tipologia de llars. Les llars on el matrimoni treballa i els nens van al col·legi, diguem, seria una família mitjana estàndard, mitjana edat, el que s'anomena el niu complet. Seria pare, mare i un fill o dos fills, pare, per exemple. Pare, mare i un número indeterminat de fills, però tots menors i tots anant al col·legi. Val. I això seria el que s'anomena el niu complet. En aquest niu complet, aquesta família en plena, sol passar que els pares treballen i els nens, lògicament, van al col·legi. Per tant, el consum entre setmana normalment és un consum que es caracteritza per una punta a partir de l'inici de la tarda, a partir de les 7 de la tarda. I amb un increment molt fort de consum entre les 9 i les 12 de la nit. Una gran punta de 9 a 12 de la nit a la llar. Clar. Val? Clar. De fet, en els perfils que Red Elèctrica publica sobre el consum a Espanya, sempre veiem aquest consum, perquè aquí hi ha una coincidència absoluta en totes les llars. És a dir, quan tothom està a casa, doncs en aquest horari, que realment començaria sobretot a les 6, 7 de la tarda, però que comença amb una punta molt forta de 9 a 12. De 12 a 1 de la matinada va baixant, i després ens trobem un període de clar descens, perquè encara que estiguem tots a casa, doncs estem dormint. Clar. Per tant, podríem dir, les hores diurnes són les de major consum, comença el tema sobretot a partir de les 7 del matí, i hi ha una punta forta, realment molt forta, a l'últim tram del dia, entre les 9 i les 12. Hi ha un període de baix consum que va de les 9 a les 2 de la tarda, en què les llars mostren un consum baix, i es comença a incrementar doncs, a aquesta hora, cap a les 6 de la tarda, i amb una punta de 9 a 12. Això és el clàssic. Què hem de tenir en compte aquí? Quan és molt important consumir? Doncs quan la punta es produeix. És a dir, quan no hem de consumir? Quan la punta es produeix? Quina conducta hauríem de fer? Clar. Doncs electrodomèstics, coses de gran consum, les hauríem de fer clarament al vespre. Al cap de setmana la cosa canvia. Al cap de setmana el consum és més homogeni i, per sort, al cap de setmana sol haver menys consum a nivell d'empreses i, per tant, menys demanda energètica al país. Aquí podem tenir hores molt concretes en què el preu sigui molt baix. Especialment els diumenges el preu és molt baix perquè hi ha poca demanda i especialment a les nits. Per tant, Emili, ens comportem de manera bastant homogènia a tots els ciutadans, és a dir, tots consumim en moments molt similars. Hem parlat de famílies estàndards, lògicament les vivendes en què resideixen jubilats, o sigui, les pautes de consum són diferents. Hem anat al que seria la vivenda més estàndard a Espanya. La més comuna, la estadísticament més comuna. Espanya, Catalunya, concretament, és la més comú, sí. Europa funciona així, més o menys, també, aproximadament? A Europa canvien les puntes, però es deu un tema de diguem, cultural. A Europa es sopa més d'hora. La punta de la tarda començaria cap a les 4, a les 5 la gent ja deixa de treballar,
i la punta més forta es produeix quan Espanya comença, que serien les 9, ja està acabant. Aquí seria de 6 a 9 la punta més forta. Perfecte. Gràcies, Emili Rousseau, director general i fundador de Factor Energia, per aquestes idees que es clarifiquen què vol dir allò de la consciència energètica. Un plaer, fins la setmana que ve. Gràcies a vosaltres, David.